Bé, doncs ara el que farem és aquest acte que havíem pensat, que vam pensar juntament amb en Carles i la Magda fa ja uns mesos i que hem convertit en una taula rodona amb el títol de les darreres penes de mort de la dictadura franquista 50 anys després, i el plantegem doncs, aquest acte també com un record, un homenatge a les 5 persones que van ser afusellades el 27 de setembre de 1975, i alhora també és un acte en el qual doncs, també ens volem posicionar d'alguna manera doncs, contra la pena de mort, no? I també doncs, contra el que seria doncs, els règims autoritaris que d'alguna manera a vegades utilitzen aquests mètodes de violència extrema com és la pena de mort, la tortura, etc. El que farem, avui tenim aquí 3 persones a la taula. D'una banda, aquí a la meva esquerra hi ha la Magda Uranic, que tots coneixeu, i està aquí doncs, ens aportarà el seu testimoniatge, no? Com a persona que va estar allà present en l'assassinat de John Paredes Chiqui. I ella segurament molts la coneixeu, però penso que és un testimoni molt i molt valuós i molt qualificat. També al meu costat doncs, hi ha en Pau Casanelles. Pau Casanelles és un jove historiador de la Universitat, bueno, sí que és jove, de la Universitat Autònoma de Barcelona, i ell, la seva tesi doctoral és justament sobre la violència de la dictadura franquista en els seus darrers anys, no? D'alguna manera, el títol és Morir matando, no? I és un expert, no? Un coneixedor d'aquells moments concrets del tardofranquisme i també de la transició. Justament en Pau Casanelles també era l'historiador que col·laborava en el dossier que va aparèixer en el País Setmanal fa, no sé, 3 setmanes o 4. 2 3 setmanes. I llavors tenim doncs, en Carles Vallejo, també doncs, no cal presentació, però en Carles està aquí com a president del Consell de Participació del Memorial Democràtic i alhora també com a president de l'Associació d'Expreses, no? De persones expreses polítiques del franquisme, com s'ha canviat el nom, i llavors ell també el que farà és aportar-nos un altre testimoniatge, més des del que seria el món associatiu en aquell moment, d'una associació que s'estava a la clandestinitat, però que alhora també es va posicionar, com us podeu imaginar, en contra d'aquells fets execrables que va dur a terme o que volia dur a terme i que finalment va dur a terme la dictadura franquista en els seus últims, no els últims moments, perquè la dictadura o l'ordre legal franquista va continuar, com sabeu, però sí en els darrers moments o els darrers mesos de vida del dictador Francisco Franco. Bé, doncs començarem primer amb en Pau Casanelles, amb una intervenció. Llavors la idea és que intervingui la Magda, després en Carles, i si després podem fer un debat, no? Conjuntament, i també podeu intervenir les persones que esteu aquí, que avui ens acompanyeu. Bé, doncs Pau, quan vulguis. Molt bé, moltes gràcies Jordi, gràcies per la invitació i sobretot gràcies per la iniciativa de l'organització d'aquest acte. A mi suposo que em toca fer el paper d'historiador aquí, entre 2 persones que aportaran el seu testimoniatge més en primera persona i potser en el cas del Carles des de la vessant memorial. Jo, com deia el Jordi, havia treballat aquest context fa uns anys i més que no fer una explicació allò detallada dels fets i que avorreixi una mica, portava la idea de plantejar 3 grans qüestions al voltant dels últims afusellaments de Franco. 3 grans qüestions que penso que condensen una mica el debat i els malsentesos que continua havent-hi sobre el fet en si, però sobretot sobre el context històric de l'etapa final del franquisme i sobretot vinculat amb la vessant repressiva. La primera gran qüestió, la primera gran idea
és que aquests afusellaments del 27 de setembre del 75 no són un bolet aïllat en el marc d'una dicta blanda. La idea d'una dictadura que s'ha allunyat molt dels seus inicis, que no té res a veure amb el franquisme de postguerra, penso que continua pervivent. És obvi que no podem comparar la repressió de guerra i de postguerra amb desenes de milers de morts amb la repressió dels anys 60 i 70, perquè per volum d'afectats no és comparable, però això no fa, o penso que hem d'insistir encara que això no pot fer que parlem d'una dicta blanda o d'una dictadura, com defensen alguns historiadors també, alguna síntesi recent de història policial espanyola, per exemple, plantejava la idea de la suavització de les formes de repressió, d'una desescalada de la violència institucional, la idea d'estratègies de distensió, suavització, etc. Això no ho podem sostenir i penso que les xifres contrasten molt amb aquesta idea que continua estant, penso, molt viva. Socialment tenim més la imatge del Franco final com el vellet que inaugura pantans i no pas el vellet que està firmant sentències de mort. Sentències de mort que, com deia, no són un bolet aïllat. Avui, per dir-ho així, ens reunim a parlar d'aquesta data concreta, del 27 de setembre del 75, però si ampliem una mica el focus, des de finals dels anys 60 i concretament des de l'any 67 i fins al moment de la mort de Franco hi ha al voltant d'una cinquantena de persones que moren víctimes de formes diverses de repressió. Entre elles, els 5 executats, els 5 afusellats del setembre del 75, però altres executats com el cas de Puigantic, persones mortes en el transcurs de detenció, persones mortes en el transcurs de manifestacions, persones mortes en el transcurs d'enfrontaments amb forces de l'ordre públic. Per tant, una xifra que no és menor i a la qual, si ampliem la cronologia en la línia del que comentava el Jordi Font en la presentació inicial, uns anys més tard, fins al juny del 77, que penso que cada cop hi ha més consens entre historiadors, com a mínim, a considerar-ho com la data de l'extinció del franquisme, de l'acabament de la dictadura i no la data de la mort de Franco. Si allarguem, deia, la mirada fins al juny de l'any 77 amb les eleccions, aquesta xifra la multipliquem per 2. Estem parlant d'un centenar de persones mortes entre finals dels anys 60 i les eleccions de l'any 77. Per tant, un volum de víctimes mortals molt significatiu, però al qual s'hi afegeix, i vull subratllar especialment això, una xifra molt més alta encara, que no la podem arribar a quantificar, perquè no tenim la possibilitat de fer-ho, perquè es tracta de centenars i molt probablement de milers de persones detingudes i torturades en aquest context, a més en un context d'increment de la violència institucional, d'increment de la duresa de les condicions de detenció i també de les pràctiques de tortura. El Carles, que tinc aquí a la meva dreta, podria explicar-ho molt millor i en primera persona, però per donar una píndola de la concepció del règim. Pel que fa a l'oposició política, volia llegir un fragment molt breu d'una carta privada que li fa el que va ser primer governador civil de Barcelona i després ministre de la Governació, el que avui seria el ministre de l'Interior, Tomàs Garicano Goñi, governador de Barcelona del 66-69 i després ministre del 69-73. Per tant, en l'arrencada gairebé d'aquest gir repressiu de finals dels anys 60. En una carta privada que li respon a l'abat de Montserrat, Cassià Just, justament a l'any 69, i en resposta a la petició que li fa Cassià Just, que es fa eco de les denúncies de tortures que hi ha hagut durant l'estat d'excepció de l'any 69, Garicano li respon, li diu, i cito literalment, diu, que han sufrido muchos interrogatorios, cierto, que un interrogatorio por la policía es incómodo y molesto, seguramente, pero no pretenderá nadie que con una simple pregunta, una sola vez, puedan obtenerse resultados positivos.
I afegeix Garicano que la militància comunista de molts dels detinguts, als quals es feia referència a Cassià Just, diu, revestía más gravedad que un homicidio cometido quizás en circunstancias de apasionamiento que hacen más discutible l'actitud del delincuente. Per tant, aquesta era la concepció del règim, que la militància, en aquest cas comunista, o en general la militància antifranquista, era més greu que matar algú. I d'aquí aquest ensenyament, aquesta brutalitat en les comissaries i en els quartels de la Guàrdia Civil. Dic comissaries i quartels perquè últimament estem focalitzant, i jo m'hi sumo en primera persona, en la campanya de Via Laietana 43, i en la imatge i el símbol que representa la Jefatura Superior de Policia de Via Laietana, però no ens oblidem que era el principal, però no l'únic, dels molts centres de detenció, entre ells molts quarters de la Guàrdia Civil, aquí mateix a Barcelona, doncs un dels més habituals en les detencions i tortures a militants de l'oposició, el quarter del carrer Sant Pau, encara avui existent, aquí a pocs, unes desenes de minuts a peu d'on ens trobem ara. Per tant, un increment de les víctimes mortals de la repressió, un increment de les formes de maltractament o un enduriment de les formes de maltractament de tortura i un increment també de les detencions. Un símptoma que ens ajuda a quantificar, tot i que, com deia abans, és impossible fer un mapeig o una cartografia exacta de tot el nombre, de tota la xifra exacta de detencions d'aquest període, un símptoma, un indicador que ens permet ponderar-ho, són els estats d'excepció. Al voltant d'una desena d'estats d'excepció des de l'any 56 i especialment des de l'any 67, reiterats de forma habitual, any 67, any 68, any 69, any 70, 71, que va patir el Carles Vallejo en primera persona. A partir de l'any 71 hi ha un petit parèntesi perquè el règim veu que està generant més protestes que no pas beneficis, l'aplicació de mesures de detencions massives durant els estats d'excepció i, finalment, any 1975, primer a Guipúscoa i a Biscaia i després a tot el territori espanyol, també a partir del mes d'agost. Per tant, una multiplicació de les mesures excepcionals que van acompanyades d'un increment de les detencions i d'un increment de la duresa en les detencions. Per donar algunes xifres concretes, en l'estat d'excepció del 69, en tan sols 2 mesos de durada de la mesura, es detenen gairebé 1.300 persones. Això dona una mitjana de més de 20 persones detingudes cada dia durant aquests 2 mesos de mitjana. Per tant, un gota a gota continu de detencions. En el cas de l'any 70-71, l'estat d'excepció que es decreta coincidint amb el procés de Burgos contra militants d'ETA, la xifra de detinguts, en aquest cas en 6 mesos, no en 2 mesos, sinó en 6 mesos, és d'una mica més de 2.000. Per tant, una mitjana de 10 persones, 11 concretament persones detingudes al dia, durant mig any. Un cop més, un continu, un gota a gota, continu de detinguts. Segona gran idea que volia presentar. I lligant amb aquest dossier o amb aquest reportatge a fons que publicava el País Setmanal fa 2 o 3 setmanes, en què apareixia el testimoni d'un dels coronels que intervé en un dels judicis dels Consells de Guerra de l'any 75, ara no recordo quin dels judicis era, crec que era un dels de Madrid contra militants del FRAP. En qualsevol cas, aquest coronel, que era ajudant del fiscal, no, perdó, és del judici contra Ángel Otaegui, i diu aquest coronel, que encara viu, anomenat Pedro Ramírez Barbero, que una mica per justificar la seva posició, que no podien fer res, eren ordres que els hi venien donades, cosa que era certa, però afegeix, diu, eren uns anys de plom. Vivíem en un continu de morts protagonitzats per ETA que feien invivible la situació. Bé, diu una mica això aquest militar. Bé, els anys de plom hi seran, però hi seran més tard. Aquí, en el context espanyol, podem parlar en tot cas d'uns anys de plom cap a finals dels anys 70, anys 78, 79, 80, que és quan hi ha el pic de la violència d'ETA i també de manera secundària dels Grapo, en què estem parlant de xifres del voltant de 80, 100 persones mortes cada any.
En el context dels anys 74 a 75, això està molt lluny d'aquesta situació. És veritat que hi ha un increment de la violència d'ETA, sobretot a partir de finals de l'any 64, especialment a partir de l'atemptat del Correo, de la Puerta del Sol, a Madrid, en què es dona el primer atemptat indiscriminat d'ETA, setembre de l'any 74, en què moren, no recordo si són una dotzena o 13 persones, i l'any 75, tot i que no hi ha atemptats indiscriminats d'aquesta mena, hi ha un continu d'atemptats al llarg de tot l'any. Hi ha una mica més de 20 persones mortes en atemptats protagonitzats sobretot per ETA i en segon lloc pels Grapo i pel FRAP. Si arribem fins a final d'any, els Grapo passen per davant del FRAP, o sigui, fins a la mort de Franco, diguem, en segon lloc d'aquest rànquing estaria el FRAP. Bé, per tant, hi ha un increment de la violència, però que no és aquesta situació dels anys de plom que hi haurà a finals dels anys 70. I que, per tant, no podem tampoc caure en la idea de que aquests afusellaments del setembre de l'any 75 són únicament una resposta a aquesta violència. Són, sí, una resposta a aquesta violència de les organitzacions armades que actuen en aquell moment, principalment ETA i, en segon lloc, el FRAP, que és segurament la principal víctima de tota la deriva repressiva de l'any 75, però són sobretot una resposta a l'increment de la mobilització que hi ha. Mobilització antifranquista en tots els àmbits que ens puguem imaginar, els tres principals moviments de l'antifranquisme, l'estudiantil, l'obrer, el veïnal, però també oposició expressada en forma de cartes d'intel·lectuals, de la mobilització en aquell mateix any 75 d'objectors de consciència, de la mobilització de col·lectius d'actors i actrius, sectors de la pròpia administració pública que es desmarquen de l'actuació del govern. Per tant, una contestació social i una deslegitimació social del franquisme amplíssima. I és això el principal enemic que està perseguint el règim. I ens ho explicita molt clarament no tant les execucions del mes de setembre, sinó la llei, o el decret llei que aprova el règim just abans, amb prou feines un mes abans, l'agost de l'any 75, un anomenat decret llei sobre prevenció del terrorisme, que, malgrat el seu títol, el que fa és equiparar legalment qualsevol forma d'oposició a la dictadura, per tant, un acte com el que podem estar celebrant avui mateix aquí, quedaria equiparat a la lluita armada contra la dictadura. Mostra de l'equiparació que fa el règim entre formes de contestació és que aquest mateix decret llei antiterrorista s'aplica de forma relativament àmplia, o bastant àmplia, a militants o sectors implicats en la protesta que poc o res, en molts casos, tenen a veure amb les organitzacions protagonistes d'aquests atemptats mortals dels quals parlava fa un moment. Per exemple, per donar una xifra també que penso que exemplifica molt aquesta amplitud de la repressió més enllà de la repressió que es dona contra els militants d'organitzacions armades. Només a Biscaia s'ha calculat que hi ha al voltant de 4.000 treballadors que pateixen algun tipus de sanció en aplicació del decret llei sobre prevenció del terrorisme en aquest context de les protestes dels mesos d'agost i setembre contra el mateix decret llei i contra els judicis primer i després les sentències a mort de l'any 75. Per tant, les execucions, el decret llei sobre prevenció del terrorisme i en general tota la deriva repressiva del final del franquisme no és una contestació, no és una resposta o no és una resposta únicament a la violència practicada per alguns sectors de l'oposició, sinó és principalment una resposta a la defensiva i en molts casos gairebé diria que a la desesperada contra l'àmplia contestació social que està patint la dictadura en els seus últims anys. I tercera gran qüestió o idea que volia plantejar, i que és amb la idea d'intentar respondre una pregunta que molts cops sobrevola aquest context de l'any 75, en contrast amb l'altre gran moment de condemnes a mort, en aquest cas commutades, contra militants de l'oposició, que va ser el procés de Burgos de desembre de l'any 1970. El procés de Burgos contra 16 persones
acusades de militar a ETA, 6 de les quals són condemnades a la pena de mort, en alguns casos, a més, en doble pena de mort. 3 d'ells tenen una pena doble, per dir-ho així, com si no n'hi hagués prou amb una sola pena de mort. Bé, en aquell context, l'àmplia mobilització que té lloc en resposta a aquest judici, després a la sentència i a aquestes penes de mort, fa que el règim faci marxa enrere i que acabi commutant aquestes 9 penes de mort contra 6 dels militants d'ETA encausats al procés de Burgos per penes de reclusió a 30 anys de duració. Això no era una novetat, perquè ja als anys 68 i 69 el règim havia fet marxa enrere en penes de mort dictades també contra militants d'ETA. Any 1968 contra Iñaki Sarasqueta, acusat de ser un dels participants en l'incident que provoca la primera víctima mortal d'ETA, un guàrdia civil, José Pardines, el juny de l'any 68, i que és condemnat a mort en Consell de Guerra pràcticament a continuació dels fets, però, malgrat la intenció del règim, l'àmplia oposició, l'àmplia protesta que suscita aquesta condemna a mort en el País Basc fa que el règim faci marxa enrere i commuti aquesta pena de mort. Un patró pràcticament calcat es dona l'any següent, any 1969, octubre de l'any 69, contra un altre militant d'ETA, Andoni Arrizabalaga, que és un altre cop condemnat a mort i un cop més la seva sentència a mort commutada després d'una àmplia protesta també, tant en el lloc del judici a Burgos, seu de la capitania de la 6a Regió Militar, com a Ondarroa, que era d'on era originari Arrizabalaga, com en altres llocs del País Basc. Bé, per tant, precedents que ens estan dient que en aquest context ja de finals dels anys 60 el règim no pot fer el que vol. I no pot fer el que vol no tant perquè Europa ens miri, si em permeteu la broma, cosa que és important des de principis mitjans dels anys 60, perquè hi ha una pressió sobretot no tant dels governs europeus democràtics de l'època, sinó sobretot de la societat civil europea, impulsada moltes vegades per sindicats, per organitzacions socials, per partits polítics d'esquerres, que posa la mirada, que posa el focus de l'atenció internacional en les vulneracions de drets que està practicant el franquisme i especialment en l'aplicació de la jurisdicció de guerra, i ara entraré una mica en això, no tant fruit d'aquesta mirada internacional, sinó de la contestació interna, perquè en els casos de Sarasqueta i d'Arrizabalaga la contestació internacional no és tan important com la contestació que s'està donant dins de les fronteres espanyoles, i especialment en aquests casos, concretament, al País Basc, però no només. Per tant, un patró que ens indica, i en la línia del que deia abans, que el règim comença a estar fortament contestat en aquesta conjuntura de finals dels anys 60, cosa que es veurà molt clarament en aquest judici de l'any 70 de desembre de 1970, el procés de Burgos, en què el que pretén fer el règim és una mena de judici reprimenda o macrojudici d'escarment a ETA després del salt a la lluita armada que ha fet l'organització entre l'any 67-68 i amb l'element afegit de les primeres víctimes mortals. Parlava abans d'aquell guàrdia civil, José Pardines, mort l'any 68, al qual s'afegeix, al juny de l'any 68, al qual s'afegeix a l'agost d'aquell any Melitón Manzanas, conegut cap de la Brigada Político-Social de Sant Sebastià de Guipúscoa, conegut torturador també, que és víctima d'un atemptat d'ETA a l'agost d'aquell any, i a l'any següent, any 69, la mort també en el context de la fugida d'un militant d'ETA, d'un taxista que es resisteix a l'hora de portar aquest militant d'ETA que s'està escapant. Bé, aquestes 3 primeres morts, el fet que ETA hagi irromput en l'escenari polític a través de la violència, a través, a més, de conseqüències mortals, fa que el règim pretengui donar, diguem, una lliçó, per dir-ho així. El problema és que allò que no s'espera el règim és que aquells indicis que tenia, allò que havia passat l'any 68 i l'any 69, es veuria multiplicat de forma pràcticament exponencial l'any 1970 en protestes
per tot el territori espanyol i en aquest cas sí amb molt de ressò internacional contra aquestes 9 sentències de mort aplicades en el Consell de Guerra de Burgos. Deia abans que faria una nota també sobre la jurisdicció militar. Part de l'atenció internacional que hi ha en aquest moment es focalitza justament en el fet que el franquisme està utilitzant una jurisdicció que és absolutament anòmal en un context de pau i utilitzada contra civils. La jurisdicció de guerra o el fur militar està pensada, com diu el seu nom, pels contextos bèl·lics, els contextos de conflicte armat. I així s'havia utilitzat durant la Guerra Civil. El que fa el franquisme és, quan s'acaba la guerra, viure en la ficció jurídica de que la guerra no s'ha acabat, en els primers anys amb l'objectiu no declarat de facilitar el combat contra el maquis, contra la guerrilla antifranquista, i fins a l'any, de fet 48, no es declara aixecat l'estat de guerra que havia estat proclamat el juliol de l'any 36. Per tant, una dècada després, pràcticament, de l'acabament de la Guerra Civil. Malgrat això, malgrat aquest aixecament de l'estat de guerra, fet una mica allò por lo bajini, si se'm permet l'expressió popular, a l'any 48, perquè no és que es faci una declaració, sinó que simplement en una sentència del Tribunal Suprem es declara per extingit l'estat de guerra. Malgrat això, en els anys següents, la justícia de guerra continua sent la principal i pràcticament l'única via per la qual s'encausa, es processa els militants de l'oposició. Això fa que, creixentment, sectors tant de dins del propi país, sectors militants polítics que denuncien aquesta anomalia com sectors de l'exterior, posin el focus en la utilització de la justícia de guerra com aquesta anomalia, com aquesta situació que allunya de manera molt evident el franquisme dels estats de dret, al qual la retòrica franquista pretén equiparar-se, sobretot després del final de la Segona Guerra Mundial. Bé, arribats a l'any 70, això, diguem-ne que al franquisme li esclata els morros, perquè la resposta social que genera, tant dins com fora del país, porta, com deia, a fer marxa enrere en les sentències de mort dictades contra aquests militants d'ETA, i a partir d'aquest moment el règim fa una mica de recollida de cable. L'any següent aprova una llei que matisa una mica el pes que havia tingut la jurisdicció de guerra. Cal dir que en aquell moment ja estava combinant-se la jurisdicció de guerra amb una jurisdicció especial, però dins de la jurisdicció civil, com era el jutjat i els tribunals d'ordre públic, el conegut com a TOP. Aquí només una nota a peu de pàgina. El TOP no representa ben bé una suavització de la repressió. El que pretén el TOP és fer menys aparatosa la repressió i fer-la menys aparatosa sobretot de cara a l'exterior, per cobrir-se una mica les esquenes de cara a les denúncies d'utilització abusiva de la jurisdicció de guerra que està havent-hi en l'arena internacional. Per posar un exemple, un cas concret que exemplifica fins a quin punt el TOP molts cops no suposa un alleujament de les penes o un alleujament de la càrrega repressiva sobre els militants de l'oposició, és el fet que des del moment de la seva aprovació, desembre de l'any 63, els presos polítics denuncien que comença a denegar-los les institucions penitenciàries l'aplicació de la llibertat vigilada a partir de les 3/4 parts de la condemna, que era el procediment que s'acostumava a seguir fins en aquell moment. Per tant, no és que se suavitzi la repressió, és que s'intenta fer menys aparatosa perquè de cara a l'exterior això sembli una dictadura menys cruel, menys distanciada dels estats de dret que predominen en aquell moment a Europa. Ja per anar tancant, i per respondre una mica a aquesta pregunta de la diferència del context entre el 70 i el 75, un factor important que molts cops no es té en compte, la resposta policial. L'any 75, si hi ha una resposta popular menys àmplia contra les sentències de mort, és perquè el context repressiu és molt més dur d'aquell que ja ho va ser l'any 70. Les xifres de detencions són molt aproximades perquè no tenim un cop més recomptes fiables, però s'ha parlat entre 2.000 i 4.000 detinguts només al País Basc des de l'estat d'excepció del mes d'abril, i això incrementat
a tot el conjunt del territori espanyol des del mes d'agost a partir de l'aplicació del decret llei antiterrorista. Per tant, un increment repressiu que fa pràcticament impossible de manera literal en algunes ocasions manifestar-se. En la ciutat de Mondragón, a Guipúscoa, es recullen testimonis en els butlletins policials que diuen que no hi havia possibilitat humana de reunir-se més de 3 persones al carrer en el context de les protestes convocades contra les execucions del mes de setembre. I per altra banda, i enllaçant amb un altre dels fils que deixava caure abans, la resposta internacional. No és la mateixa la resposta internacional de l'any 70 que la de l'any 75. En l'any 75 és cert que hi ha una retirada d'ambaixadors de molts països occidentals, és cert que hi ha, per exemple, la condemna i les gestions del papa Pau VI intentant aturar la condemna de mort, però principis mitjans del mes d'octubre, per tant, pràcticament 2 setmanes després, tots els ambaixadors occidentals han tornat a Madrid i, a banda d'això, el règim conserva el principal suport i el més important quan parlem de política internacional, que òbviament és el suport dels Estats Units, amb qui signen o anuncien justament pocs dies després de les execucions, principis d'octubre de l'any 70, una renovació d'aquell pacte bilateral que s'havia signat l'any 70, que en aquest context de l'any 75 és renovat a través d'un acord que s'acaba signant poc temps després, ja a principis de l'any 76. Per tant, el Franco, per dir-ho així, manté aquell suport que li és més important i això fa que se senti amb la força suficient per mantenir la decisió d'executar no totes les sentències de mort que es dicten en els judicis de l'any 75, suposo que la Magda ho podrà explicar amb una mica més de detall, sinó 5 de les 11 sentències de mort que s'havien dictat. I deia, i amb això ja acabo, la força suficient per aquest paraigües que li dona una mica suport dels Estats Units, però una decisió que en realitat no l'hem de llegir tant com una decisió de força, sinó més aviat, diria jo, com una decisió de debilitat. Perquè si el franquisme s'hagués sentit amb la suficient força per mantenir la situació tranquil·la als carrers, no li hauria calgut ni aquest decret llei antiterrorista, ni l'estat d'excepció, ni les condemnes de mort. Per tant, en última instància, allò que explica que el règim finalment, i Franco en última instància, prengui la decisió d'afusellar aquestes 5 persones, és la seva debilitat pràcticament absoluta en aquests moments finals ja de la seva vida. I aquí ho deixo. Moltes gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies, Pau. Després d'aquest marc, no? Després d'aquest marc que ens ha ofert en Pau Casanelles com a historiador, doncs passarem a un altre marc, seria més testimonial, però un testimoni, podríem dir, superqualificat, no? Per la proximitat que va tenir en aquells fets, que és la Magda Uranic, quan vulguis. Bé, gràcies. Jo... Ara. Llavors me tinc que apartar. Bé, jo agafaré una mica el context històric que ell ha fet per posar els fets el que vam viure nosaltres. Clar, tu has dit que has parlat molt del procés de Burgos, que va tenir aquella importància. Jo era de les que estava a Montserrat tancada. Bueno, no és que ens haguessin tancat. Vam anar per una reunió i ens va tancar la Guàrdia Civil. O sigui que no ens va tancar allà, vam estar 2 dies. I jo crec que la tancada de Montserrat va tenir també importància. És veritat, i tu ho anaves explicant, que l'oposició anava agafant força. Jo crec que vam agafar molta força, massa potser, amb tant el procés de Burgos com altres processos que hi havia. No, ja no tornarà mai més la pena de mort. I aquest és... Jo crec que aquí ens vam equivocar tots, es van equivocar els grans partits. No, si ja sabeu, després indulten. I llavors, quan les coses van anar canviant, que no tornaré a insistir perquè tu les has explicat com a historiador molt bé, va passar allò del Salvador Puig Antic, que aquí tenim les 3 germanes d'ell, aquí presents amb nosaltres, que les coneixeu, que les estimem moltíssim, i jo sempre dic, i m'ho deixeu tornar a repetir, que el Salvador on sigui, orgullós estaria d'aquestes germanes, perquè no heu defallit mai,
des d'aquell dia, i això és una cosa extraordinària. Bé, que amb ell el van agarrotar, a més, aquí mateix, aquí mateix, una mica més enllà, que no sabíem a on passava llavors, us en recordeu? No sabíem. Clar, va passar això perquè, com dèiem, no, ara ja els indulten perquè el règim està a tou. Jo això no sé si donaré la raó que el règim estava a tou, perquè quan volia la feia i la feia grossa. Mira, el del Salvador va ser inconcebible. Per mi forma part de tot això. És evident que no ho esperàvem. Però què va passar? Que va volar el Carrero. Va passar, això va tenir molta importància amb el Salvador mateix ho va dir hem matat el Carrero i a mi. Vull dir, quan l'atemptat al Carrero va destorotar molt el règim, jo crec, perquè era el successor del Franco. I llavors, al no ser el Carrero Blanco, tot va anar d'aquella manera i entre ells es van discutir. Això sí, que si un va dir que eren massa laxes, l'altre que si eren massa tous, i així va passar que indultava una vegada, altra no, però el cert és que el del Salvador va ser que no ens ho imaginàvem, però es veia venir amb els dies, es veia venir i no ho volíem veure i es veia venir. I amb els 5, que és els que avui commemorem, que el dissabte va ser que va fer 50 anys, doncs va passar una mica igual. No, perquè el Franco està malament, les coses ja han canviat, el del Salvador va ser una excepció, i no. Aquí també van dictar penes de mort i les van executar. És veritat que el Franco s'estava morint, això és veritat, per tant va agafar una part del règim, la força, no, hemos de demostrar que tenemos fuerza, bueno, t'ho expliquen així, i van fer l'execució. Bé, aquí mateix això tan maco que poseu, ja comença dient no a la pena de mort, no? No només és que en principi jo he estat tota la vida en contra de la pena de mort, sinó que el que hem de tenir molt clar que allò era una dictadura forta, pura i dura, que no li importaven gaire les contestacions, jo crec que no tant. Les internacionals potser una mica més. Vull dir que al revés, ara no ho sabem, no sabem si tens raó tu o jo. Les internacionals, home, de les execucions de fa 50 anys va haver una contestació internacional brutal, aquí menys. Perquè com tothom es pensava que no passava res i molta gent no ho va saber aquells dies que passava aquell dia. Els que estàvem al cas, sí, bueno, jo més perquè estava amb el que anaven a executar aquí tota la nit, en aquesta casa 12 hores, ara en parlàvem, en aquesta casa, bueno, aquesta és la part de les celdes, no aquí tan maco, la part de presó dura. Llavors, clar, va passar això, però jo crec que el règim havíem dit sempre que havia nascut amb sang i que moriria amb sang, i així va ser. Així va ser, i això ho dèiem sempre. Jo no sabia tant com qui quedaria atacada i tot. Jo pensava que passaria alguna cosa, però no sabíem exactament el què. La qüestió que el règim, jo crec que al veure's potser més dèbil, potser en el fons diem el mateix, es va posar més dur. No va començar a dir, ara ja això deixem-ho córrer. No, ara matarem i ho farem i nosaltres aquí demostrar que somos los más fuertes i és el que vam fer. És veritat que també en la sentència de fa 50 anys, van indultar-ne alguns. I per això la premsa franquista deia clemencia, han tenido clemencia. I es van discutir entre ells perquè alguns van opinar que perquè n'indultaven uns quants i els altres no. Però la premsa franquista, si mirem els titulars de l'època, era que havia habido tanta clemencia. Clar, quan estàs allà que acaben d'executar-te una persona davant teu i l'endemà llegeixes la clemencia, n'hi ha per... Bueno, és igual, no cal dir el que faris, però així va ser. No va haver clemencia, van voler matar. A mi, aquesta obsessió del Franco o del seu entorn de voler matar tots el mateix dia i la mateixa hora havia de ser. O sigui que és ben bé una obsessió d'ell o de l'entorn. De manera que hi havia 3 consells de guerra en marxa, el del Chiqui aquí, que és el que vaig viure més de prop, hi havia el d'Otaegui i Garmendia, recordeu Garmendia, que li havien tirat, aquest el van indultar, com ja l'havien mig matat abans, viu, Garmendia viu, però clar, va quedar unes seqüeles importants perquè quan la Guàrdia Civil va detindre li van tirar el cap i tot això. I llavors ells ho van voler fer, quants més consells de guerra millor, i van trobar 3 a diferents llocs. Barcelona el Chiqui, Burgos l'Otaegui, perquè van pensar el que us estava dient. El Garmendia ja no serveix per res, doncs matem a l'altre. Jo recordo tant el Chiqui com l'Otaegui, l'obsessionats que estaven en voler salvar de la pena de mort el Garmendia, perquè es veu que tenia l'acusaven d'uns fets més greus que els de l'Otaegui i al final va palmar ell, però el Chiqui deia, l'Otaegui hay que salvarlo, això ho tenien claríssim, com ja ho havia passat tan malament i mira, el van salvar però van matar els altres 2, no?
A més, aquesta gent raonen d'una manera que no és com raonem nosaltres, o sigui que potser van fer per uns motius diferents els que faríem nosaltres. I els 3 consells de guerra, us estava dient, l'Otaegui a Burgos, aquí al Chiqui, i 3 a Madrid, doncs anàvem, de vegades un avançava i llavors veies com aturaven tots. L'altre anava més de pressa, tot havia de ser el mateix dia i la mateixa hora, a més, o sigui que a nosaltres aquí a Barcelona anàvem més atrasats perquè el Chiqui l'havien detingut més tard, anàvem una mica traçats, llavors van córrer per equiparar-lo als altres. És que això ni un joc infantil, vull dir, d'assassins, però així va ser. I el Chiqui el van detindre més tard, com us deia. Jo vaig agafar el tema perquè em va trucar Juan Mari Vendrés, alguns, tu que sí, recordeu Juan Mari Vendrés com un abogat basc, veus tu també, aquells recorden, els de l'època que el coneixíem, sobretot el món jurídic, i em va dir, por favor, jo estava a vacances a fora, a Dinamarca concretament, i em diu, te pido que me cojas esta defensa, diu, ya verás que es un caso fácil, i a més és segunda figura. Encara recordo aquestes frases, no me n'oblidaré mai a la vida, no? I així li vaig dir que sí, naturalment, no faltaria, ho fèiem, ajudàvem a tothom que podíem. Vam venir corrents a Barcelona, però el vaig voler veure, i llavors estava incomunicat inclús pels advocats, que no era corrent això. Els advocats a mi no em van posar gaires... Aquest matí ho explicava, que tu estaves a la universitat, no em van posar mai inconvenients per als clients, però aquells sí. I vaig veure que la cosa molt sèria, perquè me'l van deixar veure el 21 d'agost, i em diu, mira lo que me han traído hoy. I le habían traído unes fotocòpies del sumari, que era així, amb delictes suposadament greus, vés a saber qui els havia comès o no, i això era com una cosa que es podia jutjar fàcil, que la van treure. La van desglosar en fotocòpia, que el despatx deia, cal mataran en fotocòpies, vull dir, perquè clar, una pena de mort així, i jo vaig veure claríssim aquell dia aquí en aquesta casa, que és l'únic dia que vaig sortir amb llàgrimes dels ulls, em diuen, però què t'ha passat? No, res, i és que ho vaig veure claríssim, allò ho havien fet per l'obsessió que tenien de matar tots el mateix dia, perquè aquell sumari tan gran, amb el Wilson i tots aquests, era impossible, és que ja n'havien fet de barbaritats, però era pràcticament impossible. Llavors vam voler córrer, i van canviar les normes, o ja eren molt dures, que tot tenia que ser de Consell de Guerra, que era sumario, a sumaríssim, que el sumaríssim ja, si el sumari ja no tenia garanties, el sumaríssim era una mica està previst militarment, que abans tu ho has dit, però el mateix Salvador Puig-Antich i tots ells, què feien en un tribunal militar? És que això en un país normal, per què estaven en un tribunal militar? Els tribunals militars estaven per temes de militars, per delictes militars. Jo havia defensat soldats i objectors de consciència, tot això, però que estaven en aquell moment depenent de l'exèrcit, però cap d'ells, d'aquests 6, tenia res a veure amb l'exèrcit. Però van passar sumaríssim. Sumaríssim penseu que seria un consell de guerra, com us diria, previst per plena guerra. Sabeu allò que se passa l'enemigo, que ha sido traïdor, que s'ha dormit a la guàrdia i han pogut fer no sé què. Però sumaríssim per aquells fets no tocava, però ho van fer perquè el sumaríssim els hi permetia, i van fer decrets nous, aquest que tu has parlat de l'agost, al final d'agost, que van rematar tot, aquests els hi permetia córrer. Només us dic que en petició de mort, que ens van donar per preparar la defensa 4 hores. I ens les van donar no a les 12 del migdia fins a les 4, a les 12 de la nit fins a les 4 del matí. Però exacte, tot això està documentat, vull dir, 4 hores per la defensa, perquè clar, com està previst una cosa d'un que se'n va, pim pam, fuego, i mai millor dit, jo li vaig venir a dir aquí, perquè ens vam dividir una mica el despatx, jo li vaig venir a dir amb ell aquí, diu, ja me matan, no, te piden la muerte, li deia jo, perquè encara teníem una decepció molt gran de tot, perquè el gran és que tots els abogats, tant els de Madrid com els de Burgos, com nosaltres aquí a Barcelona, aquella sensació d'impotència, que féssim el que fèiem, que ho fèiem tot i no servia per res, perquè la idea la tenien claríssima, cada resolució del jutjat així ho vèiem. I quan ja van començar amb el sumaríssim, no, ja es veia. Jo vaig venir aquí a dir-li, en el pis de dalt, vaig veure, amb el tercer abogat que havíem posat, perquè clar, la idea la tindreu molt clara i l'historiador encara més, no? Que el temps anava a favor nostre, o sigui, si aconseguíem retrasar, sabíem que el Franco s'estava morint. Per tant, només que haguéssim retrasat, es va morir 1 mes i 3 setmanes després. Només que haguéssim aconseguit més, ja aconseguíem de sobte un petit recurs, 3 dies de retard.
una setmana de retard, però clar, no va ser suficient, no, això. I aquella sensació d'impotència de que no podien fer-hi res, ho tenien decidit a tots, el mateix eren els abogats de Madrid i els abogats d'Euskadi. És que ja ho havien decidit. Jo li vaig venir a dir amb un tercer, perquè lliga amb el que us deia del temps, amb un tercer advocat que van nomenar els militars, que era un militar, que era el capitán de... Em sap que aquest era de cavalleria, el capitán de cavalleria, exactament. Perquè penseu que en els jutges suposats del Consell de Guerra no són juristes, només n'hi ha un. Els altres són de cavalleria, de marina, bueno, és igual. I només n'hi ha un que sap, que figura, que sap, que és molt dir, alguna de lleis, en tot cas que té la carrera de dret, per entendre'ns, no? I el capitán Coronado es deia, que l'home aquest el van nomenar per què? Per què? Perquè nosaltres ja sabíem com fer-ho, ens posàvem malalts un, després l'altre, ja tenim els metges perquè ho signessin, i ells el que no volien el retard. No es podia retrasar ni un minut. I per tant ens van posar a encolomar el capitán Coronado, que pobre es va comportar sempre perquè venia darrere nostre, sempre, i ell va venir aquí a mi a dir-lo de la pena de mort. Això sí que me'n recordo. I el xiqui se'l mira i diu, ¿qué hace este militar aquí? Clar, no li havíem explicat el rotllo aquest que teníem un tercer advocat. ¿Y este quién es? Y el capitán Coronado dient, no, es que también soy su abogado. ¿Mi abogado usted? ¿Pero quién l'ha nombrado a usted? Va ser un moment que reien per no plorar, perquè, clar, anar a notificar una pena de mort, i a més, bueno, aquí hi havia petició, encara. Bé, llavors els tremes van córrer tant, ara corro jo també, perquè no atreçar-me, van declarar ja, van fer la pena de mort, van posar el Consell de Guerra, el Consell de Guerra va ser brutal, una mica va passar com el Salvador Puig Antic, una mica diferent però no tan diferent, perquè com ells feien el mateix tipus de repressió, van denegar totes les proves de la defensa, entre ells la prova balística, que era prova fonamental, potser encara ho era més amb el Salvador Puig Antic, que van denegar la prova expressament perquè les proves de balística que és acreditat que ni un ni altre havien matat, no era la pistola o l'arma que fos d'ells, no? I no deixàvem fins al punt que, com ja les germanes, ja no parlo de més desgràcies del Salvador perquè ja ens les sabem i tal, però en tot cas van denegar totes les proves, totes. Només admetien la prova de l'acusació, tota admesa. I era curiós perquè algun tros ve un i diu, però ¿quién era el que usted vio disparar? I aquell diu, uno muy alto, un chicarrón vasco, y tal, yo le vi como sacaba chicarrón vasco. Clar, i alto, muy alto, i el xiqui media uns 50, Clar, i ho va dir, figura la causa, que se li va preguntar, escolti, però ¿estás seguro que era muy alto? Sí, però quan se'n van adonar compte que l'havien pifiat, no, bueno, ya nos hemos enterado de lo que fuera, pam, que van venir molts policies, etc. El Consell de Guerra va ser una farsa més, això ja ho sabeu, no van tenir en compte a cap dels 5 les tortures, tot el que havia passat abans, és igual, va ser res, perquè a més va ser molt ràpid. No us penseu que ara judicis una mica complicats duren 3 mesos o així. No, tot allà, 2 o 3 hores del matí, 2 o 3 hores de la tarda. I així va anar. La sentència de mort va sortir els pocs dies. De fet, la mare es va despedir d'ell ja el dia del Consell de Guerra. Ja no va tornar perquè ja te maten, hijo, te maten, i no hi havia sentència. Aquí sí que jo recordo, em deixes explicar una cosa personal molt curta, vaig veure aquell president i no sé per què em va semblar que era millor tio que els altres, això el president del Consell de Guerra. I m'hi vaig acostar. Dic, es que le puedo pedir una cosa, dime. Dic, es que veu que la madre no se ha podido despedir de su hijo, perquè la mare aquesta no volia que el fill el matessin sense ella poder donar una abraçada. Penseu que no l'havia pogut abraçar des que l'havien detingut, que era el juny, no, el juliol. I llavors la mare em va demanar, i jo li dic això al president, diu, por Dios, claro que sí. Va trucar allà i tal, que a la senyora la dejen estar con la madre las horas que quiera i tal, i que lo que quieran. I vam anar, la madre i jo només vam anar en aquells patis, sabeu que tenen en aquests edificis militars, que entremig hi ha un pati. Bueno, que a mi ressonava tot, la mare plorant, però vam poder estar l'estona que vam voler. I era quan el xiqui li deia a la mare, hijo, te van a matar, i ell contestava, però tots els vascos són tus hijos. Bueno, una cosa com... Jo vaig passar tan malament aquell dia que no sé si pitjor que quan l'execució, perquè no sabia què fer. Van avisar la policia militar, i vaig tenir la sort, també, si és que enmig d'aquest drama hi havia sort, que el cap de la policia militar era company meu de periodisme. I llavors ja la cosa, pues nada, el rato que quieres, que aquí, que allà, bueno, és igual. Es van poder despedir. La mare va marxar a Euskadi i ja no va tornar. Ella considerava que el seu fill ja l'havien matat i era una dona que no tenia cultura jurídica.
però ja havia vist el percal i és que tots ho sabíem que no hi havia res a fer. Jo crec que encara més clarament que el del Salvador, mira el que et dic, perquè aquí ja era claríssim. Bé, llavors va anar totes les penes de mort al Consell de Ministres, que no sé si recordeu que bons eren els divendres, i ja ha llegado l'enterado, que l'enterado volia dir que ja s'havien enterado però que no deien res, volia dir que hi havia execució. Em van indultar uns quants aquí, dos dones que estaven embarassades, una ho estava i l'altra em sembla que algun metge va col·laborar una mica a dir que si havia retraso de la regla i que podia ser un embarazo. La qüestió que les dues dones les van indultar i van indultar alguns, el Garmendia i algun dels altres. Per això, és el que us he dit abans, han sido clementes, sí, muy clementes. I la petició, llavors el Codi de Justícia Militar manava que estiguéssim 12 hores amb el clima, si volíem, però naturalment vam venir corrents, i de 8 a 8 del matí, intento de 8 a 8 del matí. Durant la nit, va ser la nit pitjor de la meva vida, ja us ho dic, més lenta de la meva vida, va passar de tot i res, perquè en el fons el que passaven eren les hores i s'acostava, va venir el notari progressista aquí, no sé si el coneixia, l'Ignacio Zavala, que va prendre testament, i és ell que van dir, que els militars anaven dient pues sí que tiene cosas para dejar, i és que el Zavala va estar rato amb ell, ens va ajudar que almenys un moment, perquè si no vam estar tota la nit al Marc, el Miquel, el germà i jo. Vam estar els tres, ens van deixar estar els tres sense problemes, això sí. Alguns militars plorava perquè jo estic contra la pena de muerte, i dic sí, però si no ho feu algú vosaltres ja m'explicaràs qui ho fa. I va haver una altra anècdota que és molt curta i que té a veure amb la història, tu que ho deus saber per la història, vosaltres ho heu sentit a dir 1000 vegades, que hi havia una estampa de comunió dels seus germans, que estaven així, el Kepa i un altre, i una estampa. I la mare me la va donar i jo li vaig donar al Xiqui. Els que coneixeu les presons sabeu que ara hi ha aquests vidres horribles, però llavors hi havia, que també era horrible, però era més còmode, perquè hi havia reixes. Llavors, un paper tu podies passar, la de cartes de la nòvia que havia passat jo, de tot, ho posava aquí, i ho passaves. Però jo li vaig donar aquesta sense amagar l'estampa, quan la van veure. Em van iniciar un consell de guerra a mi per no sé què, però es van empenedir i llavors a les 5 del matí em van tornar l'estampa. Jo li vaig donar corrents al Xiqui. I l'estampa, que era aquestes que s'obria, sabeu que hi havia uns espais que es podia escriure, perquè ell no tenia paper ni res. I allà és on va escriure aquella poesia que tots sabeu. Mañana, cuando yo muera, no me vengáis a llorar. No estaré bajo tierra, soy viento de libertad. Que de fet és del Che Guevara, però ell la tenia molt clara. I va ser en aquesta estampa, si no, no la podia escriure per tots. Encara la tinc guardada on ho va escriure i després ja es va imprimir tot, la família ja ho va imprimir tot això. Va ser la nit molt dura, no us explico més per no allargar-me, i llavors ve l'execució. Això sí que, clar, execució molt curt, perquè vam anar al lloc que molts heu estat, jo sé que molts hi heu anat als aniversaris. Llavors estava tot molt preparat, de fet estava millor tractat que ara, havies de fer una pujada i a dalt allò pla. Ara suposo que està igual, tu que... No. La rampa aquella no hi és, Ah. hi ha una rasa Però aquella rasa és el que hi havia llavors, i es va pel costat. Jo he anat molt aquests dies perquè els periodistes volien anar i tal, i has d'atrapar per allà, acabes fet així. I un dia hi vaig anar 2 dies i dic, és que ja no, escolta, pujar i tal, però aquell dia ja estava tot preparat, hi havia una ambulància, que a mi vaig pensar, l'ambulància que tots pensem, no?, que és per ajudar la gent, portar la gent a l'hospital, estava així per portar-lo al tanatori, perquè clar, no sabíem on seria l'execució. I anàvem i vosaltres, les germanes del Salvador, es van poder colar. Recordeu quants cotxes eren? Quants cotxes eren de la policia? Molts, no, com uns camions petits. Molts. Que van agafar tota la Meridiana. Exacte. Ho dic perquè... I llavors nosaltres ens van deixar anar, això sí, el germà, el Marc i a mi, amb el cotxe particular. Vam seguir i jo pensava, però aquesta gent, on te l'executaran? Al cementiri, perquè els lletreros eren cementiri, cementiri. I no, arribem, pugem allà dalt, a prop del cementiri, si heu estat ja sabeu que es veu, des d'allà el cementiri, les oficines, està allà, i llavors just a prop, al costat hi ha un petit lletrero que posa Can Catà, que llavors era terreny militar. Vam pujar per allà, però terreny, tot és de terra, no, de sorra, no, res. I allà vam pujar, i hi havia aquesta rampa més gran, que la van arreglar. Allà hi havia molts militars, molts policies, guàrdies civils per descomptat, perquè sabeu que, a més, l'execució va ser un piquet de voluntaris de la Guàrdia Civil. Ja no explico detalls més macabres perquè va ser...
I vam pujar allà, hi havia el metge militar plorant, que aquell, el soldat algun desmaiat, bueno, és que tot això eren les 8, 8 i mitja potser del matí, i ja escurço perquè ja va començar. Jo us explico, perquè el xiqui sempre em deia, ja veràs com moriré com un valiente i quiero que lo expliques. I carai, si ho explico, fa 50 anys que ho estic explicant, no? Però era impressionant perquè ell el van lligar com un trípode, mira, saps com allò de la premsa que tenen el trípode, feia així, i llavors allà hi havia com unes cordes que les portava així, però que cedia, no una corda dura, cedia. I a mesura que ell anava caient, allò cedia, però un trípode no. La part alta no, però la part baixa sí que era així. I llavors ell va morir cantant l'Eusko Gudari, que és el que la seva oferta al poble va ser impressionant, perquè anava caient, quedava de genolls i seguia cantant, fins que va caure del tot a terra, que ja no cantava. Però es movia encara. I finalment va venir el metge, jo li deia, va venir el jefe del pelotón, que li va donar el tret de gràcia, i llavors això. I vosaltres, les germanes, us veu poder colar per allà. Jo dic, però com ho heu fet? Perquè les úniques que veu aparèixer a prop, però vosaltres, no? Que sí? I vosaltres i els germans i els tiets del Pons Llobet. Els tiets de Pont Llobet que ens van dir que els trets, aquests en tenien més d'armes, no? Que estaven mal tirats els trets, jo no he sabut mai d'armes. L'Enric, el meu marit també, i amb vosaltres anàveu al mateix cotxe. Però a mi em va impressionar veure-us, perquè al mig de tota aquella policia militar, veure la gent estimada i civil, no? I llavors jo no sé els trets si estaven ben tirats o mal, tots diuen que malament. No tenia cap tret al cor, això és veritat, els tenia aquí i a la panxa. Ells van dir que estava fet expressament, jo tot això no ho sé, no entenc d'armes, no hi vull entendre, vull dir que això no ho sé. La qüestió que se'l van endur en seguida en el cementiri, que estava al costat, estava allà dintre la caixa, ell portava el jersei que li havien fet les preses polítiques, això no sé si se'l va posar expressament, la qüestió que la foto aquella, heu vist aquella foto que està dintre la caixa, aquella foto, l'origen, i així que l'endemà l'enterro. I a l'enterro hi havia molta gent, però l'enterrador, que és la seva professió, va fer com fa amb totes les famílies. Diu, ¿lo quieren ver por última vez? I jo li dic, sí. I llavors obre la caixa, el Marc va poder fer clic, la foto, i això que va tenir mèrit, perquè llavors no hi havia tot això, els mòbils, llavors era màquina. Llavors la Guàrdia Civil va venir en seguida a treure-li, m'ho va passar al carret, llavors el vaig posar aquí, vaig veure que també per mi acabarien venint, i llavors li vaig passar a l'Andreu Claret, que era un periodista molt conegut, molts em dieu que sí, aquí, un gran periodista i amic de tota confiança, li vaig passar a l'Andreu, que anava de premsa, i a l'Andreu se'l va poder treure i així ho vam poder revelar i tot. Va tenir molta transcendència a nivell internacional, la foto aquesta. Llavors, jo anava després de les execucions, va haver-hi una contestació internacional que tu ja has fet esment, o sigui que no ho repetiré, alguns països van cridar l'ambaixador, a Portugal van cremar l'ambaixada, a Suècia Olaf Palme, el president del govern, va encapçalar la manifestació, els Països Baixos també. La contestació internacional jo crec que va ser molt forta. Jo aquí em desmoralitzo perquè molta gent no sabia ni que havia passat això. O sigui, l'endemà els deies, no, és que estic feta... Ah, sí? Què dius ara? La gent no sabia, la gent no ho van informar gens, això, però a l'estranger sí. Jo crec, no ho sé, com d'allò, que això va influir també, després de la mort del Franco, això va influir una mica que hi haguessin algunes reformes, potser inclús els indults que van venir posterior, i l'amnistia, recordeu, l'amnistia va ser l'any següent, el 77, l'amnistia, perquè primer va haver un indult pels presos, però alguns van quedar encara a la presó, entre altres els d'ETA, perquè hi havia violència, i finalment va venir l'amnistia per tothom. I jo no sé, allò devia servir per Franco, estava morint, efectivament ja ho hem dit, va morir, i per acabar em diuen, tu què vas fer? M'ho preguntava avui una periodista, diu, què vas fer aquella nit? Quina impressió vas tenir? El primer que vaig tenir jo, quan va sortir l'Àries Navarra, em recordeu, allà plorant, ha muerto Franco, i llavors jo el primer que vaig fer va ser trucar a la mare, i les dues ploràvem. Però per què? Perquè sabíem que si s'hagués pogut retrasar més, allò s'hagués pogut estalviar. Bé, l'important és per la joventut, que tu i jo també en parlàvem aquest matí, que la gent sàpiga el que era una dictadura. Que és que hi ha gent que es pensa que era broma, allò.
No, era una dictadura feroç i va ser una dictadura que va amargar la gent amb els temes criminals, amb els temes civils del dia a dia, amb els drets de la dona, que va ser. Algunes de la meva generació, recordeu aquells bombatxos que ens posàvem pel gimnàs, ens van amargar la vida, l'existència, bueno, no ens la van amargar, però ells pensaven que sí. Allò de la secció femenina, recordeu? Venien aquelles, sí, i aquells consells que ens donaven per tenir el marido contento, que li tenies que posar les sabatilles, però clar, això és la part folclòrica, però clar, jo que era abogada, quan veies que necessitaven el permís del marit per moure un dit per l'altre. No entro perquè el tema era l'altre, però una dictadura fortíssima, que no va ser fàcil de tombar-la. De fet, no la vam tombar, perquè quan va començar la transició i tot això, que tu n'has parlat una mica, la transició, què va passar? Que l'oposició democràtica vam lluitar molt però no vam aconseguir la ruptura. I llavors va ser una transició que jo no en soc del tot negativa, una transició, perquè amb el temps van anar canviant moltes coses, però clar, no va poder canviar com desitjàvem perquè la ruptura no vam poder-la fer. I encara patim conseqüències d'això, encara les patim, perquè clar, determinats ambients, i el meu que és la justícia es nota molt, doncs no es va poder fer el que es volia fer. Doncs bé, això va ser, jo sempre dic que ho explico i que la gent sàpiga el que va passar, vosaltres sou gent conscienciada i ho sabeu, però perquè, més que res, perquè això no torni a passar mai més, ni aquí en el país, aquí, evidentment, ni enlloc del món, perquè aquí la pena de mort la van suprimir amb la Constitució, que va anar ràpid, això deia, jo crec que la van suprimir ràpid una mica per tanta contestació, i a la Unió Europea, i el que és l'Europa democràtica, no s'hi pot estar en pena de mort. És veritat que molts països ja no la tenen, ara està pujant una mica des que hi ha el Trump als Estats Units, que això a les execucions també li agrada, i bé, i així va ser. Jo crec que va ser de les últimes penes de mort, evidentment de Garrot, el Xiqui el van afusellar, però el Garrot, les dues últimes execucions havien sigut el 63 i també va ser una Garrot i els altres un afusellament, que tu has parlat que encara tenien que era de la guerra, te'n recordes? I clar, li van dir per delito continuado des de la Guerra Civil. Bé, per això jo el que deia que estem patint en aquests moments un món violent, i espero que a poc les coses vagin millor i sobretot que no tornin a passar mai més fets com aquests. Gràcies. Bé, moltes gràcies, Magda. Sempre el teu testimoniatge és imprescindible, podríem dir. I ara doncs, és el torn d'en Carles Vallejo, que d'alguna manera ens oferiràs la perspectiva des del món de l'associacionisme, militant, podríem dir antifranquista en aquell moment, no? Sí, bona tarda. En primer lloc, dir-vos que aquesta és una iniciativa que va començar el 2 de març del 2024, que és que el Consell de Participació del Memorial Democràtic, que són el conjunt d'entitats que participem en les activitats del memorial, entitats memorialistes, i aquí n'hi ha unes quantes, vam decidir que calia fer un acte de memòria el dia als 50 anys de l'execució d'en Salvador Puig Antich. I aquell dia, el 2 de març de l'any passat, aquí mateix, amb la consellera de Memòria, la Gemma Ugassart, i el Consell de Participació vam fer un acte al mateix 50 anys, a l'hora i el dia de l'execució del Salvador. I aquest any vam creure que calia fer el mateix, un acte de memòria militant, el mateix dia que va ser executat en Xiqui i els altres militants de l'ETA i de l'ETA político-militar i del FRAP, que van fer el 27, el dissabte 27, al lloc on va ser executat el Xiqui, entre Montcada, el camí de Can Cata, que pertany al territori de Montcada, però està tocant a Cerdanyola del Vallès, i aquell dissabte vam estar una nutrida representació d'entitats memorialistes, veïns i antics militants que van viure els fets al Pi, on va ser executat en Xiqui. Bé, jo el que us ho portaré breument és un testimoni personal i el testimoni col·lectiu de que la pròpia
Associació d'Expresos Polítics en els seus arxius hem trobat relacionat a les mobilitzacions que es va fer contra les darreres execucions. En primer lloc, dir-vos que a mi em va tocar passar el procés de Burgos i els moments en els quals es van commutar les penes en un lloc molt especial, que era la Via Laietana 43. Ja portava uns dies d'aïllament i de tortures i em van cridar un altre cop a diligències, com deien ells, els policies, i vaig trobar unes cares canviades dels torturadors de la Brigada Político-Social, el Genuino Navales i els seus acòlits, amb una ràbia especial. I jo no sabia que hi havia el procés de Burgos, sabia que hi havia les penes de mort, sabia que hi havia mobilitzacions, perquè em van detenir per portar octavetes a la SEAT contra les penes de mort. Una poesia del Rafael Alberti, o sigui que quan vaig als instituts els dic la poesia era un delicte en dictadura. I estaven amb una ràbia especial i es van acarnissar, i era perquè havien commutat les penes de mort. O sigui, a la Via Laietana 43 la Brigada Político-Social estava absolutament rabiosa perquè s'havien commutat les penes de mort. I l'altra experiència personal ja a l'exili va ser, tant en el cas del Puig Antic com de les execucions dels militants d'ETA i el FRAP, a Roma, amb la Natàlia Calamai, que era la companya del Nicolás Sartorius, que era una persona molt ben relacionada perquè el seu pare era almirall italià amb la política i amb el Vaticà, i recordo les gestions que vam fer cap al Vaticà. El Monsenyor Agostino Agostino Casaroli i Monsenyor Benelli, que estaven molt relacionats directament amb el Papa, i vam fer els intents d'intervenció que finalment va fer i no van tenir resultat. Però, referint-me a les mobilitzacions que van començar en el cas de l'associació i dels fundadors de l'associació, encara no existent legalment, evidentment, perquè estàvem amb la dictadura, tenim referència del primer rastre documental que es troba en els nostres arxius, precisament un telegrama contra les penes de mort signat per persones que havien sigut a la seva vegada condemnades a mort i que formaven el nucli fundacional de l'Associació Catalana d'Expresos Polítics. El 20 de juny del 75 van enviar un primer telegrama dirigit al Arias Navarro, president del Consell de Ministres, en el que demanaven la retirada de les condemnes a mort pendents d'execució i l'abolició de la pena capital. Signaven la petició Juan Antonio Cuadrado Diago, Narciso Julián Sanz, Antonio Campos Crespo, Jordi Conill, també havia sigut condemnat a mort i commutat, Manuel Moreno Mauricio, Ambrosio Ortega Alonso i Josep Soler Barberà, que va tenir 2 condemnes a mort que van ser commutades en el seu moment. Tots ells, antics condemnats a mort i amb llargues condemnes de presó a les seves espatlles. Amb els mateixos termes, el 14 d'agost del 75, Juan Antonio Cuadrado Diago i Narciso Julián, Antonio Campos i Jordi Conill tornaven a estampar la seva firma al peu d'una carta al director de La Vanguardia. El mateix dia, els mateixos expresos i excondemnats a mort es van dirigir per carta a Tomàs Jones, un advocat d'Amnistia Internacional, en què demanaven que setmanes abans havien intentat visitar aquest mateix Thomas Jones, havia intentat visitar els condemnats a mort, cosa que no va aconseguir, i la carta dirigida a Thomas Jones acabava demanant suport d'Amnistia Internacional en la campanya per l'abolició contra les penes de mort i l'abolició de la pena de mort. Menys de 3 setmanes més tard, el 7 de setembre, una vintena d'expresos polítics, alguns dels quals signants de les anteriors peticions de clemència, repetien la seva demanda adreçant-se a Franco, en persona. I ara llegeixo textual els termes de la carta que us podeu imaginar al moment en què es va escriure, tenia aquesta literatura oficial.
Excelentísimo señor jefe del Estado español, los abajos firmantes, expresos políticos, muchos de ellos condenados en su día de la máxima pena, solicitan el indulto de los condenados a la pena de muerte. I el 25 del mateix mes de setembre repeteixen just pocs dies abans de l'execució la seva petició dirigint-se a l'encara a llavors príncep Juan Carlos de Borbón. La campanya de presó duta a terme pels excondemnats a mort per aconseguir l'indult no havia estat l'única ni la més important. Evidentment, es van fer totes les gestions que aquí s'han explicat i les que jo vaig viure personalment. Malauradament, la matinada del 27 de setembre, en Chiqui, Ángel Otaegui i els militants del FRAP, José Humberto Baena, José Luis Sánchez Bravo i Ramon García Sanz, i aquí voldria que posessis la imatge dels condemnats i executats, sisplau, des de la cabina, van ser executats. Dir-vos... No pot. Sí. Dir-vos que en aquell context històric això era d'un gran coratge, signar i escriure aquestes peticions de persones que havien estat molts anys a la presó i a la seva vegada van patir la pena de mort. I ja per canviar de registre, dir-vos que ens hem trobat amb algunes sorpreses en aquesta preparació d'aquests actes dels 50 darrers executats a la pena de mort, de reaccions d'un presentisme que no té cap raó de ser. I ens han denegat serveis que creiem que podien haver sigut el més normal del món i concretament, i dic nom i cognom, ens van negar el tanatori del cementiri de Collserola Mémora, que pertany al grup Occidente. Em sembla que no es pot vincular la memòria de les darreres víctimes executades del franquisme i totes les militants antifranquistes amb un presentisme que consideren que com eren d'ETA no es podia cedir a aquest espai, que és un espai públic, a més, encara que estigui subcontractat a Mémora. Ho vull dir aquí perquè ho sento com una reacció absolutament injusta i que no podem permetre. I finalment, agrair-vos la vostra participació a aquest acte i crec que és un deure de memòria el que estem fent. Únicament us vull afegir un altre testimoni d'un membre de la nostra associació, que ja no hi és, el periodista del Poblenou, l'amic Huertas Claveria, que va passar 8 mesos a dins de la presó Model i que va ser condemnat per un Consell de Guerra també per un article que denunciava la corrupció dels estaments militars del règim que gestionaven les cases de prostitució, les vídues de militar. Era una cosa que se sabia, però el Huertas ho va denunciar amb un article amb tot el que va significar que després li fessin un Consell de Guerra. Doncs bé, el Huertas Claveria va ser una de les últimes persones que va parlar amb el Chiqui abans de ser fusellat. Com era bibliotecari en el temps de presó, va ser bibliotecari aquí a aquesta presó i cada 2 dies li portava un parell de llibres al Chiqui. I la tarda anterior de la seva mort, sempre sense saber el que passaria, li va oferir els 2 últims o els 2 volums de rigor que li passava cada 2 dies. I el Chiqui li va dir, i això està documentat, al Huertas, no gràcies, amb un en tindré suficient aquesta vegada. Aquest últim llibre va ser Et veuré a l'infern, el llibre de James O'Neill, on es relata la vida dels activistes minaires irlandesos a la conca carbonífera de Pennsilvània. I amb aquest últim testimoni et cedeixo la paraula a Jordi per si volem fer un petit diàleg. Gràcies. Bé, moltes gràcies, Carles. No sé, no sona, no? Sí. Hola, i ara? Ara sí, no? Bé, doncs moltes gràcies, Carles, també gràcies a en Pau i a la Magda, evidentment.
No sé, que tenim temps encara, Carla? Sí? Bé, doncs si algú dels que esteu aquí vol intervenir o dir alguna cosa. No sé. Allà, mira, ja hi ha una paraula. Aquest no funciona? Sí? Ara ja funciona. Hola, buena nit. Me vais a permitir que lo haga en mi lengua materna, porque es como mejor me voy a expresar, si puedo. Bueno, yo me llamo Antonio Caballero Tapia y fui detenido por la Brigada Político-Social el día 21 de julio de 1975, acusado de pertenecer al FRAP, al Frente Revolucionario Antifascista y Patriota. Estuve en la Dirección General, bueno, en la Vía Laetana. Bueno, fueron tanto lo que me dieron que no tengo la conciencia ciencia cierta de si estuve 5 días o estuve 11. Sé que estuve más de 3 días, porque por el Colegio de Abogados hubo varias denuncias por detención ilegal y sé que hubo por lo menos 2. Entonces, si calculamos, con un mínimo de 6 o 7 días estuve allí. Yo no era consciente de los días que pude decir porque se me agolpaba la noche con el día. Siempre a las 2 o las 3 de la mañana venían a buscarme, me daban y me volvían a llevar y me tiraban. Era tirarme, ¿no? Yo era un trapo, algo que no valía para nada. Y bueno, y me decían de todo, imaginaros lo que me decían. No tengo que deciros nada. Entonces, por eso, en principio, no sé el tiempo que estuve allí. Yo sé que hay una denuncia por Colegio de Abogados. A José Humberto Baena lo conocí personalmente en reuniones que tuvimos en el FRAP. A José Humberto era gallego, que fue el que le escribió a la mujer al alba, esa canción famosa de Rosa León y Aute. Perdonadme que a veces yo cuando entré por esta puerta tenía 24 años, hoy tengo 74, es decir, me han pasado 50 años de aquello. Me ha costado mucho trabajo coger el micro y venir hoy aquí. Es la primera vez que lo hago en 50 años, porque tenía un terror horrible, algo que me hacía que no podía pasar por la calle Entenza, no tenía que irme por otra calle, 2 o 3 calles más, para no pasar por aquí delante. Bueno, perdonadme que se me vayan muchas cosas, porque claro, se van por la edad y por la timidez propia mía, ¿no? Entonces, bueno, pues a José Humberto Baena lo conocí personalmente, a Ramón García Sanz también, tuve reuniones con ellos, en reuniones de organización. No sé, una fue en Santander y la otra fue en Madrid. A Chiqui lo conocí porque me crucé con él aquí, en la Quinta Galería, pues 2 o 3 veces. Y entonces me acuerdo que me hacía así, Pony. Éramos pequeños, yo soy como era él, aproximadamente una estatura más o menos muy, muy parecida. Y lo conocí porque me cruzaba con él, porque cuando él salía al patio, yo no salía, yo salía a otra hora. No recuerdo el número de celda, pero estaba en la quinta, en la planta de abajo, entrando por la puerta a mano izquierda. Era la que hacía 3. Y Chiqui creo que era la que hacía 6 o 7, ahí estaba. Entonces, claro, a veces cuando venía la Marta a verlo en el locutorio, pues ahí es cuando a veces nos hemos cruzado. Yo estuve ahí en la quinta unos 4 meses y a partir de ahí me pasaron a la cuarta, donde estábamos generalmente todos los presos, y era el que me encargaba del economato. Y a Huerta Clavería lo conocí personalmente el día en que me tomaron inscripción.
Antes en el carnet de identidad ponía la profesión y yo era tipógrafo. Entonces tenía mucho que ver con la profesión de Huertas Clavería, ¿no? Entonces, ese mismo día después vino a verme, estuve, los 3 días de rigor en la Incomunicado, y él venía y hablaba conmigo, entonces, hombre, tú eres... Y entablábamos una amistad. El día que murió lo sentí muchísimo, porque nos llevábamos muy bien. Yo le encargaba libros, me decía, oye, libros que me valgan para algo, porque yo con 12 años tuve que empezar a trabajar y no pude ir mucho al colegio. No, todo lo que he aprendido es así a nivel autodidacta. Y bueno, quiero agradeceros que me comprendáis porque me ha costado mucho entrar por esa puerta. Vengo con unos compañeros y al Vicente le digo, tengo escalofríos ahora mismo cuando entro por aquí. Pero bueno, cuando estoy aquí con vosotros, que creo que entendéis bastante de este asunto, me encuentro a gusto, me encuentro como una salvaguarda, ¿no? Y bueno, mi mente se ha negado a hablar del tema, pero debido a la deriva, fundamentalmente a la deriva de la gente joven, ahora mismo, que le llaman a este estado dictadura, que aquí no hay democracia, entonces eso me ha incitado, me ha hecho de que me ponga al servicio de quien sea justamente para hablar del tema, porque yo he sufrido y he pasado, vuelvo a repetir, no sé si he estado 11 o 5 días en la Vía Laetana, porque se me juntaba el día y la noche. Y bueno, me acusaban, primeramente fue los militares, y me acusaban, me dice, te vamos a pedir 120 años como mínimo. Digo, hombre, ¿yo qué he hecho para esto? Mucho, joder, bueno. Después me pasaron al Tribunal de Orden Público, y el Tribunal de Orden Público, en un auto de procesamiento, me decía, propaganda ilegal, asociación ilícita, tenencia ilícita de armas, terrorismo y atentado. Yo tenía, el abogado era un tal Seguí, creo que era de apellido Seguí. Exactamente, este era mi abogado que tenía en aquel momento. Y claro, yo digo, mira, yo me reconozco que he pertenecido y pertenezco al FRAP. Pero yo no he tenido armas nunca, yo no he hecho ningún atentado nunca, ni nada de nada. O sea, lo que me acusáis, ¿dónde está la pistola esta que decís tenencia de armas? ¿Qué atentado? ¿A quién he atentado yo? ¿A quién he querido matar? No había pruebas ninguna, pero me acusaban de esto y venga, va. Y yo entré el 21 de julio del 75 y salí, sería el 26 o el 27 de agosto del año siguiente, pero salí sencillamente con una fianza de 25.000 pesetas. Y ya no he tenido ninguna notificación. No sé si estoy amnistiado, si no soy amnistiado, si mañana me pisa la policía y me mete aquí otra vez, no lo sé, porque no tengo ningún documento ni nada. Ahora no sé, pero la podías haber reclamado, porque se la han quedado. Ya. ¿Quién puso la fianza, Mateo? 25, no lo recuerdo ahora. No recuerdas. No, pues fueron 25.000 pesetas. Déjame que te felicite por esta intervención, perquè jo crec que tu et deu haver servit també el poder explicar la teva valentia i que la gent sàpiga el que era això, no? Jo m'ha impressionat molt perquè he viscut aquests casos i et felicito de tot cor. Gracias. Gracias a todos. Bé, moltes gràcies, Antonio, per el teu testimoniatge. També, potser tenim 5 minuts, no? 5 minuts, si algú més vol dir alguna paraula, un mot, o si no, ho deixem aquí, No només dir-vos que ha estat un acte, jo crec que ha anat molt bé, i a més amb aquest últim testimoniatge de l'Antonio Caballero Tapia, doncs també ha sigut molt, podríem dir fins i tot reparador, no? L'acte, i com ha dit abans en Carles, doncs és un acte que volíem fer conjuntament al Consell de Participació del Memorial amb el Memorial Democràtic, i alhora és un acte també que s'inclou dins aquest
50 anys, no? Que aquests actes que fem conjuntament diversos departaments de la Generalitat, amb un acord departamental, per commemorar, si es pot dir així, no la mort de Franco, però sí un moment que va ser un punt d'inflexió pel que seria l'acceleració, podríem dir, del procés de la transició a la democràcia. I per tant aquest acte formaria part també d'aquesta commemoració de lluita per als drets i les llibertats. I també voldria dir que ens acompanya avui el director general de Memòria Democràtica, el Xavier Menéndez. I també moltes gràcies a totes i a tots els que esteu avui aquí, que amb molts de vosaltres compartim sovint molts actes des de fa anys. Moltes gràcies.